Hola, com esteu? Anem a començar una cultural amb doncs, dues actrius que formen part d'un equip de quatre que ens han deixat bocabadades al Teatre Acadèmia. Elles són Jessica Casal i Núria Montes i, juntament amb Annabel Castan i Irina Robles, fan el quartet d'actrius meravelloses que formen part d'una obra que ens ha agradat molt. Ens encanten els drames rurals i aquesta vegada ve de la part de Jordi Pere Cerdà, l'autor, que va morir el 2011 i que ara, justament amb aquesta obra, es pot rescatar aquesta figura que en aquesta obra, Quatre dones i el sol, jo veig una influència de Víctor Català meravellosa i que anem a parlar d'això. Quatre dones fortes a un ambient rural de fa anys, que podria ser doncs, la Guerra Civil, perquè justament parla d'homes empresonats a la lluita armada. I un director de luxe, que és un director que s'estrena, però que és un actor molt reconegut, que és Roger Casamajor, ni més ni menys. Doncs ara mateix anem a parlar amb aquestes dues actrius, Jessica Casal i Núria Montes, i us deixo amb el teaser de l'obra abans de passar a trucar-les. Quatre dones i el sol, al Teatre Acadèmia. Teniu l'obra fins al 19 de febrer. Hola, Jessica. Hola, Laura. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Buena tarde. ¿Cómo va Molt todo? bé, bona tarda. Molt bé. Encantada de parlar amb tu i ara dintre de poquet suposo que s'unirà també la Núria. A veure si pot ser també que s'uneixi la Núria. Anem a veure. Molt bé. Si no, és que és A un experiment que estic fent, de trucar per WhatsApp. Llavors, veure. he fet la trucada de grup i espero que sí, que també s'uneixi la Núria. Si no, el que podem fer és trucar-la des d'una altra banda i també doncs, la sentirem aquí. Perfecte. Molt bé. Doncs ha estat un superplaer veure l'obra. La vaig veure ahir al vespre. I encara estic en doncs, la catarsi aquesta que ens dona, no? De poder veure una obra que ens agrada molt com aquesta, no? I jo sóc molt fan dels drames rurals, la veritat, sóc molt fan de Víctor Català i tots aquests drames rurals catalans, no? Àngel Guimerà, etc. no? I clar, he descobert aquesta figura que no la coneixia més, que ell és doncs, el Pirineu Oriental, el Jordi Pere Cerdà, i per mi, gràcies al Roger Casamajor i aquest descobriment, i vosaltres, que porteu al Teatre Acadèmia. Que bé sentir-te parlar així. Sí. I bueno, doncs, quin grup de quatre actrius, eh? Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Sí, déu-n'hi-do. sí, sí. Un grupàs meravellós de quatre actrius. Jo l'Anabel, la que coneixia més és l'Anabel Castan i ha estat un descobriment per mi vosaltres i el quartet que feu, que suposo que doncs, hi ha una connexió molt, molt gran no?, que s'ha creat entre vosaltres, no? Sí, la veritat és que bé, la Irina, la Núria i jo ja ens coneixíem, evidentment, perquè les quatre som d'Andorra i jo amb la Irina des de petites hem anat a l'escola juntes i a la Núria doncs, més endavant la vam conèixer fent teatre a Andorra i bueno, hi ha amics en comú i tal. Però quan va arribar l'Anabel, que nosaltres no la coneixíem, la coneixia molt bé el Roger, va ser super ràpida la connexió. És una persona, a part d'una actriu meravellosa, és també una persona magnífica
que des d'un principi es va obrir i bueno, fem un tàndem molt bo, la Molt bé. veritat. Doncs a veure si... Ai, un momentet, si us plau, que estic fent aquí uns experiments jo amb els telèfons. A veure si la Núria... Ara, a veure A veure si es connecta la Núria. Que veig que no... Potser està esperant per WhatsApp. Anem a provar a veure. Sí, estic fent aquí uns experiments amb els meus telèfons, eh? No, a les ràdios, darrerament, fem molts experiments a les trucades. Doncs no es connecta. A veure si... li anem a dir que a veure si... Hola, Núria? Bé, bé, ja estàs amb nosaltres, perfecte, molt bé. Hola, bonica. Què tal? Bona tarda. ¿Qué es una trucada de audio o de vídeo? És una trucada d'àudio. Sí, Ah, sí, sí, vale. sí, sí. Que ahora veig que estem aquí, entonces, vale. Sí, tant. Súper. Perfecte. Doncs estava parlant amb la Jessica, doncs aquest descobriment d'aquestes, bueno, sobretot d'aquest autor, Jordi Pere Cerdà, que no el coneixia i m'agrada moltíssim, m'agrada molt els drames rurals, i descobrir un autor que tracta aquests temes, doncs uau, estic fascinada. Però estic també igualment fascinada per vosaltres quatre, com interactueu com a actrius, i doneu, sou quatre personatges amb molta força, quatre dones molt potents, que són la Margarida, la Vicenta, l'Adriana i la Bepa. I la veritat és que, uau, no? Que enhorabona per la feina que feu. Ai, pues moltes gràcies, que bé, que guai, moltes gràcies. Jessica i Núria, com jo, encara no us coneixia, recordeu-me quines de les quatre noies interpreteu. Jo sóc l'Adriana i la Jessica la Bepa. Molt La bé, o sigui, que sou les joves, perquè el públic, exacte, el públic, perquè no ho sàpiga, doncs l'Adriana és la més joveneta, que té com uns 18 anys, és la petita de la casa, i la Bepa és la dona del fill, que el fill està empresonat a la lluita armada, suposa que és una guerra civil, no, noies? La guerra civil, més o menys, o Sí. així. Realment el Roger no volia fer com al·lusions directes a cap guerra, però per les pistes que pot donar el text, pensa també que ha sigut un text que s'ha retallat, és a dir, el Roger també l'ha adaptat per treure tant aquestes referències com les referències a les edats dels personatges més grans. Podríem entendre que estem més que a la Guerra Civil, a la Segona Guerra Mundial. Vale, molt bé. Sí, i Sí. també el podem traslladar actualment a la guerra d'Ucraïna, o sigui que són aquestes obres que es poden traslladar al tema, pots traslladar-lo a qualsevol guerra i qualsevol conflicte, no? I un poble com es pot veure trastocat, no? Per una cosa així també, no? Més o menys. Sí. Bueno, sí, clar, realment no només amb la guerra, sinó també com, òbviament, el text i també la gent que ho vingui a veure, hi ha moltes coses que els personatges parlen d'una manera més antiga o més d'abans, però sí que és Sí. veritat que els sentiments i els temes que tracta l'obra és que són universals tant en les persones com en el temps, realment, tot i que el text doni algunes pistes d'una època determinada. Sí, una època com 100 anys enrere o 80 anys enrere, més o menys, o així, sí, exacte. Doncs a 80, 90. I l'edat de les dones és veritat que no importa molt. Tampoc és una diferència abismal entre la més gran i la més jove, perquè representen aquella època que les dones doncs, parien molt joves i més en un ambient rural, no? O sigui que les diferències tampoc són gaire grans. En aquest cas, i és el que trobo molt bé que no s'hagi de posar edat. L'única edat que sabem més o menys és la de la més joveneta que es diu, no? Que té com uns 18 anys. Però Exacte. sí. I bueno, llavors vosaltres, tant la Irina, la Jessica com tu, Núria, les tres, veniu d'Andorra, vosaltres, i l'Anabel, que és de Barcelona. Llavors, com ha estat això, aquesta confluència entre artistes andorranes, el Roger Casamajor i l'Anabel Castan i l'obra del Jordi Pere Cerdà? Què vols tu, Jessica? Bé, jo ja he parlat abans amb ella, Vale.
que nosaltres no coneixíem a l'Anabel, que no sé si la coneixia. El Roger nosaltres el coneixem bé. El Roger fa molts anys va ser professor meu, va ser el meu segon professor de teatre a l'aula de teatre d'Andorra, a la Vella, i de la Irina també. I el vam conèixer ja allà. Per tant, ja el coneixíem i després quan va marxar a treballar fora, a estudiar i a treballar, el seguíem sempre, sempre, superfans. Molt bé, sí. És que és un dels actors en llengua catalana amb més trajectòria i a més molt, uns personatges bueno, al·lucinants els que ha anat interpretant durant tota la seva trajectòria. Sí. Bueno, per mi van ser dos descobriments, l'Anabel, que no havia treballat amb ella, i el Roger, que tot i saber qui era no havia coincidit mai amb ell, així que per mi doble descobriment i doble sorpresa. Que bé, l'Anabel jo la conec molt d'aquí de Barcelona i, per exemple, ha interpretat una Blanche, per exemple, d'un tramvia anomenat de Sitges, la Desdemona d'Otelo, bueno, ha interpretat personatges al·lucinants. I a vosaltres, doncs, estic encantada perquè m'agrada molt totes quatre, esteu meravelloses i estic encantada d'aquest descobriment d'aquestes actrius. Que bé. Doncs jo amb l'Anabel vaig descobrir que sí que havia anat a veure a l'obra que vam fer de Vània, de la seva companyia, de les Antonietes. Molt bonica, sí. És a dir, que sí que hi havia una connexió d'abans. Sí, sí, sí. A més, les Antonietes estaran dintre de poquet també allà a l'acadèmia, o sigui, dintre res al... En Kiss Me Love. Després de nosaltres. Sí, sí, sí. Després sí. De nosaltres. Exacte. Però vosaltres acabeu d'estrenar. Exacte. Vosaltres acabeu d'estrenar, heu estrenat molt bé, la gent està quedant-se bocabadada amb aquesta meravella de drama rural i doncs, aquí veiem quatre dones que tenen, totes guarden coses i també s'han doncs, d'enfrontar tant com una mena de confinament que tenen dintre del poble, dintre de la seva zona, no? Com també no està pràcticament amb homes al voltant, perquè els homes estan absents, els homes, pel que sigui, per una cosa o l'altra, hi ha un moment que sí que hi ha un noi que està treballant, i el pare, però que no es veuen, no? Que estan allà, que és una com unes figures absents, no? I que les dones han d'estar allà al peu del canó, no? I com han de conviure, no?, entre elles. Sí, exacte. Realment, l'obra, clar, l'obra... Bueno, això el Roger sempre ho diu, no? Que l'obra passa en una cuina, això és veritat, tot i que ell no volia representar una cuina amb l'escenografia que ha triat. I al voltant d'aquesta cuina i d'aquesta vida de la casa sempre hi ha doncs les dones. Una miqueta com passaria a un text que es podria comparar amb aquest, que és La casa de Bernarda Alba, de Lorca, sí. Que també sempre els homes apareixen de manera indirecta. I realment, tant si parlem de l'època que estem parlant i fem al·lusió a la guerra, que els homes estan molt absents, tant realment a el que es diu el text, per exemple, el personatge de la Margarida, l'Anabel, té un monòleg, bueno, té un moment a l'obra on parla dels homes que els descriu com que només serveixen per treballar, per portar a la casa i per tenir fills. Sí. Vull dir que també és una mica com el pal de paller d'aquesta història, que és la Margarida, com veu aquesta figura dels homes i realment té molt sentit que se'ls mencioni però no hi apareguin. Sí, la Margarida recorda molt en aquest sentit a Bernarda Alba, exacte. I en canvi les altres tres dones, doncs més a les noies que hi ha a l'obra, no? Exacte, de Lorca, sí. I en aquest cas, però jo trobo, com he comentat també abans, no? Doncs que Víctor Català, per mi, que és una de les grans, la Caterina Albert i Paradís, la gran autora... Home, solitud, sí. Sí, doncs, amb els seus drames rurals i caires vius, doncs suposo que ha estat molt influent per la figura de Jordi Pere Cerdà, que és posterior, i com també Jordi Pere Cerdà té el seu imaginari propi i el seu llenguatge propi que ens agrada molt també aquest català, sentir aquest català
antic i d'una altra banda, que és al·lucinant. I un nom, per exemple, com Bepa, que no l'havia sentit mai en la meva vida i que m'encanta Bepa, eh? Perquè jo tenia una Ara, àvia... nosaltres tampoc l'havíem sentit mai, eh? Jo la meva àvia... Nosaltres. Sí. La meva àvia materna es deia Pepa. I llavors Bepa, clar, una persona que li agrada molt el nom de Pepa, doncs Bepa és preciós, no? Sí, que és veritat que... Digues, ai, perdó, sí, que t'he tallat. Digues, digues. No, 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 ja està. No, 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 digues, que digues. també com que el Jordi Pérez Jordà, de la Sí. Catalunya Nord, que no ho sé, ara la veritat amb aquesta pregunta no ho sé, però que no tingui alguna... que no vingui del francès, saps aquest nom? No, Sí. la veritat és que no en tinc ni idea. O de Sí, és l'occità, o... una barreja de francès amb el català, Sí, segurament. oxi... Segurament perquè bueno, nosaltres que som d'Andorra no l'hem sentit tampoc i estem a Clar. propet a Exacte. Sí, sí. però no l'havíem sentit mai, sí, però mira, ja en tenim més noms. Exacte, és un nom ben bonic. Doncs, bueno, aquí veiem tot això, no? Les dones, la seva llibertat, el seu espai, el seu passat, en el cas sobretot de les més grans, que són la Margarida i la Vicenta, que són cunyades, doncs veiem tot aquest secret que tenen i que es va anant desvetllant a mesura que va passant l'obra i aquest nom de Batista, que és un nom que seria com té funció doble, no? Perquè són dos personatges, no? Sí, està el Batista antic, diguéssim, el d'aquest triangle amorós que es va crear entre la Vicenta, la Margarida i el mosso anterior que havia estat amb elles quan érem joves. I després el Batista, que és el nom que li posa la Margarida al seu fill, no? Que Exacte. seria el marit de la Bepa. El marit de la Bepa, que és el noi que, no, que està empresonat. I que... Sí. Exacte. I després, doncs, la relació també... I amb, tota aquesta també, aquest teixit de relacions, no? Perquè cada dona, des de la més jove fins a la més gran, com es relaciona amb les altres tres, no? I està treballadíssim, no? Això, la personalitat, la psicologia de cada personatge, com es senten per dintre, per fora, no? Sí, totalment. Bueno, tot també té a veure amb el moment aquest que és tan clau a l'obra d'aquests 18 anys, Sí. no? Que hi ha un personatge que just està a punt d'arribar-hi i els altres doncs, que ja han deixat aquest moment enrere. I també és una mica doncs, com ha afectat aquest moment que per alguna raó és tan clau en la vida d'aquestes dones, doncs com aquest moment ha afectat a cada una, no? Per la Vicenta, que era la seva màxima il·lusió, va ser la seva màxima desgràcia. La Bepa l'ha pogut disfrutar molt poc, perquè, clar, el Batista està a la guerra. I per la Margarida, doncs, és simplement un tràmit, no? Una cosa que s'ha de fer i ja està. I, clar, i l'Adriana, doncs, té com la promesa, no? D'aquests 18 anys, la promesa d'aquesta llibertat, que al final, bueno, quedarà completament ensorrada per el secret aquest que dius tu, que s'acaba desvelant a l'obra. Sí, aquest mocador vermell que és tan simbòlic, que... Exacte, exacte. Exacte. I que en aquella època, doncs, les dones en un ambient rural tampoc tenien molta... Està molt bé també simbolitzat que no tenien molta roba, lògicament, que era més roba de feina i doncs, d'arreglar-se doncs, pocs dies, no? I poca roba, i llavors també aquesta simbologia és molt interessant. I després també, bueno, aquest 15 d'agost, no? Que la data del 15 d'agost, que és com el canvi entre la tardor i l'estiu i la tardor, no? Una mica. Sí. Exacte. Sí, Clar, total. Digues, digues. pensa que aquestes dones viuen a la muntanya, viuen amb el fred, amb la broma, amb la neu, no? I només tenen un moment, que és el que diuen, no? Tenim una hora de llibertat, no? Que és com l'hora de primavera que en Sí. diuen allà, no? I la Vicenta. I clar, aquest 15 d'agost és quan realment per elles s'acaba la primavera i torna un altre cop la broma, la neu, la foscor,
No, i ja no. Ja no Exacte. veuran més. Sí, i a més que també per la posició del sol i de les estacions, que sí que és veritat que a partir del 15 d'agost hi ha un canvi en la temperatura. Vull dir que realment en un poble que està en una certa altitud i un poble de muntanya, doncs realment aquest canvi devia ser molt més bèstia a nivell de fred. Sí, i sobretot parlant de canvi climàtic, doncs fa 80 o 90 anys, encara més. Doncs sí, i Òbviament. exacte. Encara que ara, doncs lògicament al Pirineu sempre es diu que fa més bon temps al juliol que a l'agost, no? I que a partir del 15 d'agost, que és quan en doble, la Mare de Déu, no? Que tant celebrem Exacte. doncs, als Països Catalans, doncs Sí. sí que és veritat que al Pirineu ja es nota que poden haver doncs, més pluges, més canvis, no? Sí. El 15 comença la pluja, I sempre. també aquesta hora que dieu que les dones, no, quan, per exemple, per anar a comprar al poble, doncs s'han d'anar aviat perquè si no després es fa molt fosc i és perillós i fa fred i... Sí. Exacte, no? I en aquella època més, no? Que una dona sola doncs, no podia anar perquè pel carrer una dona sola era com doncs, sempre mal vist o si es veia acompanyada d'algú doncs ja començaven a dir coses, no? Exacte. Sí, tot un món, era les dones en aquella època. Les dones, l'opinió també de l'altra gent, més en un poble tan petit. Vull dir Exacte. que realment sempre estàs com molt, tots els passos que feies estaven molt senyalats i molt marcats. Això a l'obra també hi ha molta cosa d'això dintre de l'obra, de l'opinió dels altres i fer quedar bé la família, donar exemple. Tot això també es veu. I les llibertats que hi ha de cada una, que també es veu molt bé, o sigui, està molt ben delimitat com veus les llibertats de cadascuna de les quatre personatges, no? El seu àmbit, el seu espai, com es creu amb les altres, no? És que està superbé perquè com hi ha el laberint aquest a l'escenografia, que ja la gent veurà, que és una meravella, no volem fer spoilers, la gent ja ho veurà, ho gaudirà, perquè el Teatre Acadèmia, a més, és un gaudiment, sempre la gent diu que és una meravella poder gaudir de l'escenografia al Teatre Acadèmia, perquè dona molt joc. I és un espai molt xulo, no? I llavors, doncs, allà podem veure aquesta confluència d'espais i de les llibertats de cadascuna, no? Sí, també el laberint també representa com els espais de la història que no es veuen. És a Sí. dir, l'eix central és la cuina i després, com si diguéssim, són les altres capes de la història. La casa, el poble, la collada. I també, en un sentit pues, molt més metafòric, clar, és un laberint del qual no s'hi pot sortir. Vull dir, estem completament atrapades. Sí, com si fóssiu quatre Ariadnes, no? Que estiguéssiu al laberint, exacte. Sí, quatre Ariadnes de diferents edats que convisqueu allà, no? Exacte. Sí, totalment. Sí. I bueno, com ha estat el procés d'assajos per poder, com sou de diverses zones, com heu pogut fer doncs, tot el tema de preparació de l'obra, dels assajos i tot? Bé, aquesta obra la vam estrenar el 2021 a Andorra. La vam estrenar allà. I va ser a l'octubre del 2021, si no m'equivoco. I clar, vam haver d'estar totes i el Roger, evidentment, i tot l'equip a Andorra assajant allà i vam estar com 2 mesos assajant a Sant Julià de Lòria. I vam estrenar i després, doncs, quan ens ha sortit la temporada aquí a Barcelona, doncs portem des del dia 13 que vam venir i l'acadèmia ens va deixar una sala d'assaig i vam tornar a assajar, a recuperar tot allò que havíem viscut des del 2021, que semblava que no ens recordàvem de res. I no, la veritat és que vam quedar molt sorpreses perquè semblava que el temps ho va
tocat tot al seu lloc, no? Que Sí. ja ho diuen. És veritat, eh? Sí, perquè sembla que porteu molt més temps, no? A la sala d'assaig, no un parell de setmanes, déu-n'hi-do. Sí. I amb el Roger heu estat, no? Amb el Roger també amb vosaltres, no? Aquests assajos a la sala d'assaig, a l'acadèmia? Era imprescindible el Roger. Clar, lògic, lògic. Sí, molt bé, molt bé. Quina meravella. Doncs la veritat és que, bueno, és una experiència meravellosa que la gent convido molt que la visqui, que és com... T'entren ganes d'anar-te'n al Pirineu el dia següent, això és el que us dic, eh? Que les Qué vaques... A mi quan se'n va la Vicenta amb les vaques... Oi, sí, la veritat és que es viu molt i llavors sí que o sigui, quan per exemple una se'n va que està pastant no sé on i no sé què, l'altra que se'n va a tancar les vaques, l'altra que no sé què, o sigui, és com que ho visquem moltíssim i després tota l'extensió que hi ha una tensió de vegades que és molt potent, que és molt densa i que ho visquem allà tots que estem allà, totes el públic que estem allà expectants, no? I que passa ara, què ens diran, no? I I tant. m'ha agradat molt també que aquesta, doncs, com dibuix de la línia fina que hi ha entre la bogeria i la cordura, no? Entre la raó i la disbauxa que hi ha amb el personatge de la Vicenta, no? És meravellós. Sí, també pensa que, clar, és a dir, tota la part aquesta, com dir-te, bucòlica, no? De les vaques, els corders i això, i és, però clar, això el Roger, és a dir, ho va dir molt clar el primer dia, que són quatre dones de muntanya, i això vol dir que són dones dures, vull dir, dones que sí, que l'Adriana se'n va treure les vaques, que és una nena que té 17 anys encara, però vés a saber per quins camins passa, que s'està fent de nit, vull dir, són dones curtides pel fred, curtides per el treball manual, que no ni estufeta, ni poca dutxa, vull dir que són dones dures, amb experiències dures, i realment hi havia com un treball en això, i a més a més dones com molt soles, és a dir, estan super, super soles, la família en si que tenen, sí que es recolzen els uns amb els altres, però no és una estimació idíl·lica. Vull dir que la seva manera d'estimar també és molt peculiar, sobretot si mirem el personatge que fa l'Annabel, de la Margarida, Sí. i és una estima molt, molt, que avui en dia diríem freda. Sí, àrida. Sí. Sí. I àrida, molt àrida. I jo crec que, clar, en un moment com amb un secret tan gros que s'ha intentat guardar durant tant temps en aquesta família i ho han tapat, han amagat tants sentiments, han amagat com, no, tantes converses que no han tingut. Hi ha un moment que estan parlant la Margarida i la Vicenta que sempre que diuen el nostre silenci ha sigut sempre una llarga conversa. Vull dir que tot el que no s'ha dit quan explota és que és l'única via possible, la majoria, perquè és que, o sigui, a nivell emocional i a nivell de bueno, ara parlem molt, no?, de cures, d'intel·ligència emocional, tot això falta, evidentment, amb aquests personatges no ho tenen, vull dir que, clar, els hi falten tantes converses que no són capaces de tenir-les en el moment que toca, no?, en el moment que es desvetlla aquest secret de la família. Exacte, jo potser de vegades el que veig que potser aprofundeixen més en algun moment més d'intel·ligència emocional o d'entendre's una miqueta més, ho he vist entre la Vicenta I la i la Bepa. Bepa, exacte, la Bepa i la Totalment, sí. Vicenta, sí. Clar, precisament també és perquè la Margarida i l'Adriana són mare i filla. La Vicenta és cunyada de la Margarida. Sí. És germana del seu marit. La Bepa també és cunyada de l'Adriana, no? Potser també perquè són
Són bastant semblants, bastant similars al que pensen o al que senten, aquest desig aquesta necessitat de poder explicar què és el que senten. Llavors també les uneix, bueno, a aquestes ànsies aquesta ànsia d'estimar, no? Aquesta necessitat d'estimar i ser compresa, que la gent l'entengui. Sí, clar, la Vicenta en realitat ha viscut allà i s'ha hagut de callar tantes coses que quan troba el moment de poder parlar, quan veu a la Bepa que està en una situació similar, que ella té una altra actitud molt diferent a la resta de les de la casa. És un personatge molt incomprès per la resta de la gent de la casa, no? Sobretot per la Margarida, no? I quan veu la Vicenta que està en aquesta situació que ella també s'ha trobat, doncs tenen aquest moment, realment hi ha moments molt tendres que ja s'ho diuen tot, no? Que també la Vicenta li diu a la Bepa, també quan no cal que parlem, ja no, les nostres mirades ja ho diuen tot, no? Sí, I és sí. aquí quan realment descobreixen que tenen moltes coses en comú, no? Exacte. Sí. Preciós el que has dit. Doncs sí. I tot això i més, públic, oients, ho descobrireu amb aquestes quatre donasses meravelloses que estan en escena, aquestes quatre actrius doncs que anireu rebent molt bones crítiques, molts elogis, perquè és que la veritat és que és molt complicada d'interpretar aquesta obra. I enhorabona per l'equipàs que feu entre les quatre, aquesta química, no, que teniu. Gràcies, moltes gràcies. Ara que estem fent temporada, jo, la Irina i la Jessica vivim juntes, vull dir que no parem de treballar pel personatge. Clar, Estem en un perquè mateix pis sí. i sí, vull dir que podem fer un spin-off d'aquestes quatre dones. Sí. Estaria molt bé, doncs, i felicitats, moltes felicitats també a les dues actrius que no hi són, l'Anabel i la Irina, i el Roger Casamajor, que doncs enhorabona per el debut com a director, perquè la veritat, i l'adaptació que l'ha feta juntament amb el Pere Tomàs de l'obra del Sí. Jordi Pere Cerdà, i que la veritat que molt bé, que molt bon inici, molt bon començament com a director. Estem molt contentes aquí al programa i esperem que doncs faci moltes coses més, tant amb vosaltres com amb qui vulgui anar treballant en ell, no? I vosaltres, doncs bueno, que estic encantada de conèixer-vos com a actrius. Jo espero repetir un altre dia, perquè és que m'ha agradat tant que vull repetir-hi. Encara tinc fins al 19 de febrer. Sí, pues com vulgues, Quan esperem. vulguis. Jo encantadíssima. I recordo al públic que el 2 de febrer, que és dijous, aquesta setmana, hi ha un col·loqui Sí. postfunció en la companyia, a la vostra companyia, i la participació de Margarita Furró Forcades, professora del Departament de Llengües i Humanitats de l'Escola de la Dona. O sigui que molt bé. Correcte. Sí. Doncs un plaer tenir-vos, Jessica, Casal, Núria Montes, per tenir-vos aquí al programa i bueno, doncs enhorabona per aquesta feina i que seguiu tan inspiradíssimes allà a l'escenari i que gaudiu molt d'aquesta obra. Moltes Moltes gràcies, gràcies, gràcies a Laura. tu per convidar-nos. I no, Gràcies. moltes gràcies a Gràcies. vosaltres. Una abraçada ben forta. Una abraçada. Adeu. Adéu. Adéu. Doncs ha estat un plaer preciós tenir com aquestes actrius andorranes, Jessica Casal i Núria Montes, que juntament amb una altra actriu andorrana, que és Irina Robles, i una actriu que ja és habitual del programa, que és Annabel Castan, fan aquest quartet interpretatiu meravellós que encarna a quatre dones molt fortes rurals del Pirineu Oriental,
dintre d'una obra de Jordi Pere Cerdà, adaptada per Pere Tomàs i Roger Casamajor i, com no, dirigida per aquest gran actor, molt conegut i reconegut, i que ara debuta com a director. Al Teatre Acadèmia la podeu veure fins al 19 de febrer. I recordar tot l'equip. Perquè, com he dit amb la Irina i, ai, perdoneu, amb la Jessica i la Núria, doncs que l'escenografia és meravellosa, és l'Enric Romaní. M'ha agradat moltíssim els audiovisuals d'Héctor Mas i Daniel Arellano, a l'espai sonor també de Lluís Cartes, i a l'il·luminació, que està David Bofarull, i el vestuari, que per cert queda molt bé per aquest ambient rural també, Anna Mangot. I ajudants de direcció, Pere Tomàs, que és l'adaptador també de l'obra, juntament amb Roger Casamajor, com he dit abans, i Joan Hernández, el cap de producció, Alfons Casal, i que no m'oblidi ningú, perquè és una obra que hem de dir tothom. Si m'oblido d'algú, doncs em renyeu o doneu-vos per al·ludits, al·ludides, perquè és un equip meravellós. Doncs tècnics de llum i so, Eloi Pla, tècnic de vídeo, Celso Mariño, fotografia i vídeo d'Héctor Mas, i també tenint en compte que hi ha l'assessoria lingüística, que és molt important perquè és un català cuidadíssim de la zona, servei de política lingüística del govern andorrà i el disseny gràfic Òscar Llaurador. Després també hi ha l'equip del Teatre Acadèmia, al que s'ha d'agrair per albergar una obra tan meravellosa, i doncs la direcció artística de Guido Torlonia, com sempre, a Meri Notario, gerència cap de producció, Miriam Font, cap de comunicació i màrqueting, però el Fernando Soya, en qui parlo jo normalment, Fer, moltes gràcies, Fernando, premsa i assistència a la direcció artística, cap tècnic Lluís Serra i tècnic auxiliar Víctor Castro. Tot això fa possible la màgia del teatre. I cap de sala, Núria Farrús, gestió de públics, i Rubén Salinas, i community manager, Eladi Monastra. Vull, sobretot, una producció d'escena nacional d'Andorra. Gràcies a Andorra, que sempre m'ha agradat molt tot el que ve d'Andorra. Gràcies per aquesta meravella que ens arriba de la mà de Roger Casamajor i de Teatre Acadèmia i aquestes actrius meravelloses. Enhorabona per la gran feina que feu. I que seguireu fent fins al 19 de febrer, i que esperem que també tingui molt llarga vida aquestes quatre dones i el sol que ens han agradat tant. I doncs ja sabeu, nosaltres seguirem parlant de l'obra i recordem el col·loqui que hi ha el 2 de febrer, després de la funció, vale? I també anirem recordant més coses de l'obra. Intentarem parlar amb Anabel Castan també, que com és un habitual ja del programa i l'hem entrevistat moltes vegades, doncs espero que no costi res de parlar amb ella. I també, com us he dit, segurament que la tornaré a veure, perquè és una obra per veure-la diverses vegades i viure-la amb intensitat. Fins ben aviat. Laura Clemente, Ona Cultural, Ona de Sants, el podcast Laura Clemente. Adeu.